Hola amics, benvinguts un dia més a l'Apunts de viatge de Newscat TV. Avui us vull portar a un lloc molt especial, un lloc on encara alguns dinosaures poblen la Terra. Potser no són dinosaures exactament, però seria gairebé un equivalent. Anirem a veure aquests animals d'aquí, els dracs de Komodo. I on es troben? Doncs exactament a Komodo, l'illa que els hi ha donat nom, que és una illa d'Indonèsia, en una de les 17.000 illes que poblen tot aquest arxipèlag immens del sud-est asiàtic. Què hi podem veure aquí? Doncs exactament aquests animals que poden arribar a fer més de 3 metres de llarg i pesar fins a 150 quilos, com encara avui en dia es mouen com si fossin gairebé els dinosaures que puguin quedar a la Terra. En realitat no són dinosaures, els dracs de Komodo, el seu nom científic és Varanus komodoensis i són molt similars als altres varans que puguin haver fins i tot al sud-est d'Àsia. Però què passa aquí? Doncs passa que en aquestes illes, especialment a Komodo, però també a les illes del voltant, Flores i Rinca, aquests animals s'han trobat que eren l'únic depredador que hi havia a les illes. Així que, mica a mica, l'evolució ha fet que poguessin anar agafant un gegantisme, de manera que han agafat uns nínxols ecològics que pertanyirien a altres animals, com per exemple els lleons a les sabanes africanes, els tigres a les selves d'Àsia, etc. I així trobem que animals com aquests, els dracs de Komodo, ocupen l'escala alimentària més alta en aquestes illes i són els únics depredadors. De què viuen? Viuen de porcs, de cérvols, de conills, d'aus, de manera que cacen com volen i poden anar vivint així mica a mica. La població s'ha estabilitzat, sobretot en el que és l'àrea del Parc Nacional que s'ha establert per poder protegir-los. I realment aquest parc és molt interessant de visitar i és el nostre destí. Agafarem una barca que ens permetrà anar vorejant la costa fins a arribar a l'illa on trobarem els dracs i a partir d'aquí una sèrie de camins de més o menys dificultat i més o menys llargada ens portaran a veure aquests animals. De fet, no cal anar gaire lluny, perquè en el propi campament que hi ha al costat de l'entrada del parc ja els podem trobar amagant-se una mica, buscant una ombra entre les columnes de les cases on viuen els guardes. Però si anem cap al bosc, una espècie de sabana una mica seca entre muntanyes més o menys abruptes, ja els podrem trobar, ja sigui caçant, dormitejant o fins i tot, en el cas de les femelles, molt a prop d'on hi ha els ous, que són els que cuiden fins que comencen a sortir. De fet, els animals petits, quan acaben de néixer, el primer que fan és enfilar-se als arbres. Per què? Doncs perquè entre els animals que mengen els adults hi ha també les cries. Així que, de seguida que poden, s'enfilen als arbres i quan ja són suficientment grans com per poder escapar fàcilment, baixen a terra i comencen a fer-se cada cop més grans, anar menjant mica en mica per poder assolir aquests 3 metres que poden fer. Cal anar amb compte perquè són animals perillosos, hi ha hagut alguns accidents mortals i quan vas per aquests camins, sempre guiat per un dels guies locals, aquest va armat d'un pal de manera que pugui foragitar algun animal que es pugui tornar violent en el cas que ens el trobem. Realment és una aventura que ens transporta a la prehistòria, que ens transporta a l'època, l'era dels dinosaures i són gairebé els últims resquicis d'aquesta prehistòria passada. Una aventura més que us hem volgut compartir aquí a l'Apunts de viatge de Newscat TV. Fins la propera!